Molt bé, doncs això, bona tarda si ens veieu ara en directe, bon vespre, bon moment quan sigui que veieu aquest vídeo. I avui doncs em fa il·lusió de que la Cristina doncs ens hagi volgut acceptar aquest cameo, no?, a Instagram. Primer us la presento, la Cristina, que molts ja la coneixeu, però si no, la Cristina és una mestra de Feng Shui, fa més de 10 anys ja que està en aquest món del Feng Shui, i precisament una de les coses que volíem tractar avui, no?, o parlar amb ella, doncs és que ens expliqui una mica per sobre què és això del Feng Shui, després també us explicarem que farem un taller doncs, el proper diumenge, a Consciència, però primer el que volem és conèixer una miqueta doncs, l'entorn, i Cristina, benvinguda en aquest directe. Jo encantada. Ja saps que, a més, amor al Jordi. És un amor mutu, més amb la Cristina hem fet ja diversos encontres a Consciència, a Olius, per tant, doncs bé, ja fa uns anys que doncs, ella ens ve a veure de tant en tant i ens explica i ens parla del Feng Shui i d'altres coses, però avui doncs, ens focalitzarem en el Feng Shui. Llavors, clar, una cosa que volíem fer amb la Cristina avui, no?, i li vull preguntar és una mica, diem molt de Feng Shui, no?, parlem molt de Feng Shui, però estaria bé que ens expliquessis i ens situessis una mica què és això del Feng Shui, no? De què estem parlant? Estem parlant d'energies i estem parlant de... Mira, jo t'explicaré una mica d'història. Fa milers d'anys, podem parlar de 3.000, 4.000, les antigues dinasties xines tenien el seu mestre de Feng Shui propi dins de palau, no podia relacionar-se amb la gent del poble i el tenien, sobretot el feien servir per buscar el millor lloc on ser enterrat l'emperador. Llavors era un art molt secret, molt secret. I en principi el Feng Shui es feia per això. I el Feng Shui el que vol dir és vent i aigua. I és configurar les energies. Avui en dia el que es fa és veure en un lloc, no? Ara vaig una mica més enllà, en una casa, què és el que està passant energèticament. Perquè quan es fa el Feng Shui el que es fa és una carta de l'espai, una carta natal. Es fa servir, seria com l'astrologia, però en comptes d'una persona, a la casa. Ja sé que potser m'he ficat allà, però ja saps que quan jo començo a xerrar ja no sé com parar. Tu dispara. No, jo disparo. Bueno, és una tècnica mil·lenària i la veritat és que funciona i funciona molt bé. I llavors, realment, doncs, com deies tu, l'objectiu, no?, és el benestar en una llar, no? En una llar, en un espai, en un negoci, en un local, en què sigui, correcte? A més saps que, l'energia ni es crea ni es destrueix, el que fa és la podem transformar i el Feng Shui el que fa és transformar aquesta energia. Amb què? En benefici nostre. Perquè en totes les llars i en tots els negocis hi ha coses bones i coses dolentes, no? Li podem dir així. A mi no m'agrada parlar la paraula dolenta, no? Sinó més beneficioses i menys beneficioses. Llavors, el Feng Shui el que fa és, a veure, què és el que em beneficia? Seria com una persona, imagina una persona que és celíaca i sempre està malalta. En el moment que tu li treus el gluten, aquella persona sana. Doncs és el mateix, en el moment en què jo poso les energies en el seu lloc, aquella casa sana. I llavors les persones, quan estan en una casa ja sanada amb Feng Shui clàssic, d'això també en parlarem, la diferència entre el Feng Shui clàssic i el Feng Shui comercial que venen por ahí em refereixo que a tot se li posa Feng Shui i no és així. Llavors les persones es troben molt millor a casa seva, és una sensació, són sensacions, és com quan tu entres en un lloc i estàs bé i entres en un altre lloc i allí passa alguna cosa, no? I no sabem què. Pues el Feng Shui el que fa és saber què està passant allà. Què està passant? De fet, lligat també amb aquest tema energètic, no? Moltes vegades es diu que com tens la casa estàs tu, no? Això és una cosa que també dius moltes vegades tu, no?, quan ens ho expliques. Perquè és que la casa és tu al final, saps? No, al final i al principi, però em refereixo tot el que tu sents, tot el que tu penses, totes les teves emocions, tot allò es queda allà, és energia. El pensament és una energia, no és algo material. Llavors tot es queda quan entres a una casa i saps si hi ha un bon ambient o un mal ambient. I allò ho fan les persones. Llavors jo, quan faig Feng Shui, també incideixo molt amb les persones, perquè no em serveix de res posar una casa bé quan la persona està malament, perquè això de seguida se'n va en orris, m'entens? Llavors
Jo quan entro en una casa o quan faig un taller, i això ho saps tu perquè he fet uns quants allà amb tu, sempre parlo molt de les emocions, dels pensaments, de conjugar-ho tot, perquè és un tot. El Feng Shui només és una petita part i hem de parlar del tot, no d'una petita part. I el Feng Shui sí, si jo tinc casa meva perfecta, jo em sentiré molt millor. I no és el mateix estar en un lloc on tu et sents molt millor que no en un lloc on allò és com, oh, què passa aquí? Clar, a més, com sempre estem parlant de percepcions i sensacions, però tothom sap perfectament si està a gust a un lloc o no. I quan aquest lloc és casa teva o és la feina, doncs que t'hi passes moltes hores, no? Doncs, evidentment, ho sents, no? Ho notes. Estic bé, estic a gust, no? O no. Tens la casa desendreçada i dius, aquí no estic a gust, no? Doncs, evidentment, s'ha de fer un treball, no? Quan tu neteges, no? El bé que et sents, no? Netejar. El fet de netejar, que és molt important. No és el fet de tindre allò de ho tinc net, no. És que va molt més enllà. És una neteja energètica, una neteja de l'espai, fer el buit, que se li diu, el per què, els subjectes que no volem llançar, per què no els volem llançar. Clar, és que són moltes coses, moltes. En podíem parlar. Sí. Llavors, una mica, quan diguéssim, una persona, no? Una llar, i a més, jo sempre, i això és una cosa que em sembla que compartim els dos, no? De que quan tu fas un canvi en algun lloc, també a nivell energètic, tothom s'hi ha d'implicar. O sigui, tu fas uns canvis a través del Feng Shui, però la gent que viu en aquell espai també s'hi ha d'implicar i també doncs, és una cosa que cal que col·labori tothom, no? Les persones, més tot el treball que es fa. Llavors, el Feng Shui, tu, abans has comentat, no? Que fas com una carta natal, pel qui no sap astrologia, la carta natal és el que representa els planetes, no? El moment en què naixem. Doncs tu, més o menys, fas el mateix amb la casa, no? Em fas aquest mapa per començar a treballar, correcte? És correcte. El que faig és una carta natal de l'espai perquè, perdó, és el meu gat, que ell, saps? M'agrada estar al meu costat. Sempre em fa companyia. És el Rodrigo. Ara el presentaré. Molt bé. El Rodrigo. Bueno, mira, la carta natal de la casa, tu quan es fa una casa, quan es construeix, en el moment en què es posa el sostre de la casa, ahir comença la carta natal, perquè el que fa és com quan neix un nen, en el moment de néixer ja està la llum d'aquest planeta i té una carta natal. Doncs en el moment en què tu tanques amb el sostre, allà es queden unes energies. Llavors el que fa el Feng Shui és mirar què ha passat quan s'ha posat el sostre. Per això fem servir a l'any de construcció i amb una brújula busquem la fatxada més llarg, els graus que ens dona la fatxada. Llavors amb allò es fa una carta astral i aquesta carta astral m'està parlant de lo que passa amb els 9 palaus, que si li diuen, amb què es divideix una casa. I a cada palau passa alguna cosa. Llavors, què fa el Feng Shui? Què està passant aquí? Com ho puc potenciar? Jo sempre dic, totes les cases es poden sanar, totes. I allò que diuen, no, és que has de marxar d'aquesta casa. No fa falta. El que és important és saber la història, quan tu vas a viure a un lloc nou, la història que ha passat allà. Això sí que és important. Perquè això ja t'estarà donant pistes. Correcte. Llavors tu fas, o sigui, el Feng Shui, aquest mapa de la casa, no? I a partir d'aquí, un cop s'ha fet això, que això és un treball que, per exemple, tu, Cristina, fas, no? I que requereix del seu temps i el seu treball, no? A partir d'aquí, no? També, si no tinc mal entès, treballeu amb el Feng Shui treballa amb 4 elements, pot ser? 5. 5, bueno, m'ho he deixat tot. No passa res. Mira, en el Feng Shui treballem amb els elements, amb la terra, amb el foc, amb la fusta, amb el metall i amb l'aigua. A part d'això, també treballem amb la data de naixement de les persones que viuen allà, perquè no tothom ha de posar el cap al nord quan dorm. Això que el cap al nord no, depèn de la teva data de naixement, i després hi ha 81 combinacions energètiques. Llavors, en una casa es mira tot això. Llavors, allò em dona un mapa i jo d'allà trec una informació que és la que li passo a la persona que em demana que li faci un estudi de casa seva. I sempre passen coses, sempre. L'última que he fet, una de les últimes que vaig fer, que em va agradar moltíssim,
una senyora que portava 40 anys sola. També vam fer amb ella un treball de psicomàgia, perquè estava molt arrelada al seu passat i, saps? Hi havia una part d'ella que no acabava de treure. Doncs té nòvio. Caram! I estava de contenta. Bueno, canvia les energies de la casa, no? Canvia ella i canvia l'entorn. Canvia ella, canvia tot. És que el Feng Shui és molt màgic, fa totes aquestes coses. Que el Feng Shui et pot trobar nòvio? No, per descomptat que no. Però com que tu fas el teu treball, saps? Cadascú fa el seu. Aquesta persona va fer el seu, de treure's el passat que portava ella i que no hi havia manera, i això és el que jo també faig quan vaig a una casa, perquè jo veig les fotos, veig les coses que hi ha, i allò em dona molta informació. I hi ha vegades que amb petits canvis fas un gran canvi, però en realitat el canvi el fa la pròpia persona, jo només li dono les eines. El canvi el fa la persona. De fet, També i ara puc explicar una altra anècdota jo que vaig anar fa molt de temps i aquest va ser molt divertit perquè ell no creia en aquestes coses al marit, que això normalment també passa. és un clàssic. És un clàssic, però bueno. I després doncs em va contractar la dona, faig l'estudi, i hi ha una energia que és del robatori. I no s'ha de tindre por, simplement és saber que allò pot passar i llavors si pot passar vas en compte o canvies el pany de la porta, saps? O sigui, són petites coses que pots fer perquè allò m'està donant informació. Bueno, ell era com, bueno, lo que tu digues. Bueno, jo vaig quedar així, doncs al cap de 2 setmanes em va enviar ell un missatge que els havien entrat a robar i em va dir, Cristina, tenies razón, lo siento, no s'ha entrat a robar. Digo, no sé, saps? Sí. Ho vaig provocar jo? No, allò estava allà. Jo aviso del que pot passar. I cadascú posa el que ha de fer, jo els indico el que han de fer i si volen ho fan i si no van no. No és el meu camí, jo ja tinc el meu camí, saps? La gràcia és disposar de la informació, no? Tot el que fas és aflorar una informació, no? Clar, I, perquè doncs, informació és poder. Tu tens informació, pot canviar coses. I llavors el Feng Shui ens dona aquesta informació. Hi ha cases molt bones, hi ha cases que no són tan bones, però hi ha cases que no són tan bones i les persones que hi viuen són exquisites i ho poden fer molt bé. Hi ha cases que són molt bones, però la persona que viu dins no hi ha manera que faci un canvi, llavors no anem enlloc. M'entens? O sigui, és una part, no és el tot. Clar. Jo faig aquí un parèntesi, ja que és tema de consciència i consciència, no? Que és el que promovem. Tot canvi ha de començar també per un mateix. És a dir, no podem esperar que tot ens vingui fet de fora. No podem esperar que el fet de canviar una cosa exterior ja ens ho solucioni tot. Val? És a dir, necessitem fer feina i prendre nosaltres també la responsabilitat que tenim, doncs, en aquest cas, en l'espai o en moltes altres vivències del dia a dia. Vull dir, això és una cosa que sempre tots hem de tenir en compte, que no podem només confiar en el que és l'exterior, sinó que tots hem de col·laborar, no? Els canvis i la nostra actitud, no? I la nostra responsabilitat. Exacte. I llavors, per exemple, un cop tu has fet aquest estudi, no? I presentes a la família, perquè això tant pot ser comerç, no? Com llar, com un magatzem, el que sigui, no? Pot implicar fer canvis a la casa, no? Sí. Però de vegades només fa falta canviar el sofà de lloc, m'entens? O sigui, de vegades és que són petites coses. El que sí faig servir per fer les cures, quan hi ha energies que són benèfiques però les potenciem, o energies que no són tan benèfiques i el que fem és que estiguin una mica més calmadetes, fem servir els 5 elements i potser jo puc dir, mira, aquí necessitem foc, hem de buscar una piràmide perquè és el foc que aquell lloc necessita, però sempre dintre de la decoració de l'espai. No posarem colorines ni, saps? També intento que els colors d'una casa siguin neutres, perquè si tu poses una habitació amb foc, de vermell, estàs donant molt de foc i potser a aquella habitació no li va bé el foc. Llavors mirem tot això. No? Un lloc, per exemple, imagina que el menjador necessita metall.
doncs posarem decoració, una mica de decoració que ens donarà aquell metall que aquell espai necessita. Potser t'he de dir, mira, hem d'intentar canviar el llit de llot perquè no et va bé a tu per dormir. Si es pot, es fa, i si no, es fan altres coses. També una de les altres coses que miro quan vaig a una llar és que no hi hagi ginjopaties. Porto les varilles, llavors testeo que la persona no estigui dormint a sobre d'una ginjopatia, que això és molt, molt important. Molt. Per mi, de les coses més importants. Llavors, no s'han de fer, o sigui, les persones no s'han de gastar grans quantitats de diners, ni molt menys, ni molt menys. De vegades només és fer buit, posar les coses en el seu lloc, potser canviar la taula, canviar el sofà, o, saps? Són petites coses. Hi ha estances que et dic, mira, aquí una de les coses que fa el Feng Shui és saber si els espais bons fer-los servir molt, molt, i els espais que no són tan bons no fer-los servir tant. Jo, per exemple, en una casa els hi vaig fer canviar d'habitació perquè tenien a l'espai, tenien una habitació molt, molt bona i tenien allà el ropero, saps? Que no la feien servir. En canvi, la seva habitació no era tan bona i es va poder fer el canvi i ho van notar moltíssim. Per què? Perquè busco els espais que són molt bons energèticament i si es pot, es faran servir molt. Perquè el Feng Shui, et posaré un exemple. Per exemple, si jo tinc una molt bona energia dins del lavabo, no em serveix de res perquè jo no passo temps amb el lavabo. M'entens? Però si en canvi jo tinc una molt bona energia al menjador, és formidable perquè estic moltes estones al menjador. I tu t'impregnes segons el temps que tu estàs allà. Això és important, no? Perquè a grandes. dic que és molt important, no? Que a vegades sí que doncs, hi ha gent que diu, ostres, que em desmuntarà la casa, no? O hauré de canviar, no sé, aquí i allà. No. Que va, no, això no es fa. Això no es fa. No. I a més, també hi ha persones que no poden, hi ha persones que poden fer més coses, hi ha persones que poden fer més, hi ha persones que tenen un pis petit, hi ha persones que tenen un pis gran, clar, és que depèn. Llavors, jo quan veig la carta natal d'una casa, el que faig és intentar, amb el que hi ha, buscar la millor manera. Exacte. Jo et diré, mira, aquí posa un quadre d'aigua perquè aquest espai necessita l'element aigua. Llavors, sí, allà, i explicaria el per què. Després, si ho fa o no fa, això ja no, saps? Ja no és cosa meva. Jo explico el per què. Per exemple, hi ha una energia que aquest any ve forta, que és l'emperador groc, que se li diu, i aquesta energia s'ha de curar. I com es cura? Amb una cura de sal, simple, 1 quilo de sal, aigua i un pot de vidre, i una mica de coure. Fàcil, senzill. I posar aquella cura és mano de santo. Mira que fàcil. T'has gastat diners, el que val un pot de vidre que tinguis a casa, el que val un quilo de sal gruixuda, aigua de l'aixeta i sí, hauràs d'anar a buscar a la frateria una mica de coure. Ja està. Això és interessant, no? Que sigui una cosa que pugui ser assequible i que puguem fer, no? I que tothom pugui intentar doncs, posar en pràctica, no? I canviar coses, petites coses, a partir de l'estudi de Feng Shui, no? Pues anar aplicant petits canvis. I lligat amb això que dius, i ara que deies que aquest any ve fort, un dels motius també perquè fem el taller el dia 4, diumenge vinent, és perquè ara arriba l'any nou xinès, no? I aquest any nou xinès ja és l'any del drac de fusta. Llavors, per què el canvi d'any xinès ens afecta a casa? Què té a veure? Vale. A part de l'any del drac de fusta, canviem de període. Cada 20 anys es canvia de període Feng Shui. A més, aquest any coincideix amb un canvi de període. Comencem el període nou, que és el període del foc, el trigrama al llit, la fama, la bellesa, el sortir, val? Però el sol, si no el fem servir bé, val? El sol et pot cremar. Si poses una ombrella, no et cremes, saps? I el foc et pot escalfar o et pots cremar. Llavors hem de saber fer servir allò que ens ve i fer-ho servir bé. Llavors, a part d'això, que comença ara ja, el drac de fusta també ve molt potent, ve amb molts canvis, coses molt bones
i coses no tan bones. Hi haurà l'hexagrama 38, que és l'oposició, vol dir que si no et comuniques bé ho tens molt malament. Llavors, què passa? Cada any xinès el que fa són uns trànsits, igual que tu a la carta astral. Cada any tens la revolució solar, pels que coneguin l'astrologia, doncs cada any el nou any xinès porta uns trànsits i aquelles estrelles, que se diuen estrelles volantes, es posicionen en un lloc de la casa. Són els convidats, i els convidats o t'agraden quan entren a casa o no t'agraden i te'ls has de menjar. Saps? És una mica així. Llavors, el convidat es queda tot l'any, t'agradi o no t'agradi. Llavors ve l'estrella de l'enfermetat, l'estrella literària, l'estrella de la prosperitat, que aquest any ve molt, molt, molt potent. Hi ha 4 estrelles molt, molt bones i altres que no ho són tant. Llavors, el que fa amb aquest taller, jo el que us ensenyo és què és el que ve, com potenciar-ho a tope i com minimitzar els efectes d'allò que no ens pot agradar tant. I sobretot no tindre por. Si allò que no ens agrada no hem de tindre por. Simplement jo sé què està passant i poso el remei perquè el dolent que em pot portar no m'afecti. Mirem molt l'entrada a casa, per on està entrant cada persona. Per això al taller s'ha de portar el plànol de cada casa. Les persones que vinguin han de portar el plànol de casa seva i en el plànol han d'ensenyalar on tenen el nord, el sud, l'est i l'oest. Això amb la brújula del mòbil es fa en un moment. És una meravella avui en dia. Llavors, dins del taller fem les divisions i jo ensenyo què està passant a cada lloc i què s'ha de fer. Al taller, mira, el dissabte vaig fer una a Canyelles, al Garraf, que és el meu poble d'adopció, que l'adoro, i va ser molt, molt especial. Era un taller de 2 hores i al final va acabar sent 3 hores, perquè jo ja saps que em pots xerrar i a més m'agrada que la gent s'ho passi molt bé, que no sigui avorrit. Si podem reir, saps? És riure, plorar, emocionar-nos, molt proper. A mi m'agrada molt el contacte amb les persones, ja ho saps. I bueno, això és el que és el taller. I a més, fer-ho allà a Solsona, Olius, és que és molt especial, perquè és desconnectar, no? Jo sempre ho dic, veniu perquè és un matí de desconnexió, d'estar a la natura. Ara ens parlaràs del teu lloc especial. A mi m'encanta. Y más barato que un menú en un restaurante, perdó. Sí. Alguna cosa que nosaltres fem és fer-ho econòmic perquè pugui vindre tothom. Sí. Que estarà más en gasolina que en el taller, a lo mejor. Saps què vull dir? Però jo sempre vull dir més barat que un menú. Sí, pues sí senyora, és molt cert. Però més beneficiós perquè amb un menú has de continuar comprant menjar per omplir la nevera i aquí et portes alguna cosa per tot l'any que t'ajuda. Sí, és veritat. Clar, llavors penso que és una oportunitat que tant el Jordi com jo donem a tothom. Una oportunitat molt gran de passar un matí divertit en un lloc meravellós i de compartir i de sortir amb moltíssima informació molt potent, perquè jo no deixo indiferent a ningú. Bueno, jo no, el feng shui. Passa que jo som molt divertida, ja ho saps. Sí, això sí. Pues sí, el que està dit, per cert, aprofito. Si algú té alguna pregunta que vol posar aquí en el xat, intentarem respondre-la, si algú vol preguntar alguna cosa. Però la idea era aquesta, explicar una mica què era el Feng Shui, no? Explicar-vos això, que el diumenge vinent tindrem la Cristina Olius, al Solsonès, els que us vulgueu acostar, 2:45 del matí fins a 2:45, més o menys. I a la Cristina la farem tallar, perquè també hem de dinar, perquè si no ella estaria durant allà tot el dia. Però les altres vegades que hem fet les edicions d'aquest taller, doncs això, tothom que ha vingut, si els que ens veniu porteu ja un croquis de casa vostra, no? Que és molt útil. No cal que tingueu coneixements de Feng Shui, perquè la Cristina fa una mica un inici, no? Expliques una mica, doncs, el bàsic per poder-se moure, no? I a partir de què va sortint tots els temes, doncs ja es van tractant. Llavors,
esteu convidats a venir. Si voleu, si esteu interessats, no podeu escriure a través d'Instagram de Conscienti, a mi o a la Cristina, i us podeu apuntar en aquest taller del diumenge que ve a Olius al Solsonès, on treballarem doncs, aquesta part del Feng. A més, fem parada per esmorzar. Digue'm? Fem parada per esmorzar, allà. Sí, per descomptat. No sé si està aquí la Mercè. La Mercè ens fa uns pastissos fantàstics, també, per menjar durant el matí una estoneta, per fer un petit descans, no? O sigui que tenim pastissos, tenim un pastís, no sé què serà, i un petit refrigeri, i ens ho passarem molt bé. I a més, si la previsió del temps també és bona, podem sortir una miqueta fora, una estona fora, que ens toqui l'aire, no? I si podem fer una part de fora. Alguna vegada la Cristina també ens ha fet alguna pràctica amb varetes, també hem fet alguna pràctica amb varetes fora, és a dir que, en fi, pot haver-hi moltes sorpreses, vaja. Sí, ens ho passarem molt bé. Ja saps que m'agrada molt anar a casa teva, molt, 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 és desconnectar. I ets benvinguda. Val? Els qui no ho conegueu, doncs Conscienti, si mireu la web de Conscienti o mireu aquí l'Instagram, veureu les activitats que fem, no? Un espai que està al Solsonès, a 5 minuts, 10 minuts de Solsona, i us hi convidem a venir els qui no ho conegueu, i els qui ho conegueu, si us ve de gust, també esteu invitats a venir doncs, aquest diumenge, dia 4 que ve, el diumenge 4 de febrer, a 2:15 del matí, en allà. Abans ens contacteu la Cristina o a mi per fer la reserva del lloc. Hem posat una aportació molt mòdica de 12 euros, com deia la Cristina, menys que un menú, per cobrir mínimament les despeses, doncs, sobretot d'ella que es desplaça de Barcelona allà, i ja està, i per compartir aquest dia de Feng. Veig que ningú ens diu res, deu estar tot molt clar. Jo si alguna persona que està aquí vol fer alguna pregunta o si alguna persona ha fet algo de Feng Shui o si ens vol explicar alguna cosa, doncs encantats. I si no, doncs us esperem el diumenge. Això mateix. Ho deixaríem aquí. Doncs també gràcies, Cristina, per la teva predisposició avui a fer aquest directe, que al final també és una mica, no?, perdre aquesta por així a sortir a les xarxes, no?, pels mitjans. Sí, hem de dir un secret, Jordi. Digues. És el nostre primer directe. Sí, no, això no és cap secret, ja ho he dit abans, No tinc cap problema en dir-ho. Però ens anem sortint. Nosaltres i les tecnologies. I la tecnologia ens ha acompanyat i ens anem sortint. Per tant, gràcies a tots els que heu estat aquí en directe. Intentarem que això quedi penjat en els respectius Instagrams. Ara és veure aquesta part com la fem. Jo, Cristina, això ja ho parlarem a veure com fem que quedi penjat. I si teniu qüestions amb la Cristina, també, si voleu parlar directament amb ella per algun tema de Feng Shui, doncs ja teniu el seu Instagram, Amor en tu hogar, que és aquest que ara està fent el live, per tant podeu contactar amb ella. I si necessiteu alguna cosa pel taller o això, doncs podeu contactar-me a mi i us atendrem gustosament. D'acord? Perfecte. Bueno. Doncs moltes gràcies, Cristina. Recordo, taller de Feng Shui del drac de fusta d'aquest any, precio menú de restaurante, 12 euros. Molt bo, Això del menú de restaurante no hi havia caigut. Molt bé. Doncs vinga, ho deixem aquí i moltes gràcies a tu, a la gent que ens heu acompanyat i, en fi, gràcies per haver estat aquí, per aprendre una miqueta més de Feng Shui i ja anirem fent altres activitats, altres directes, doncs ja anirem divulgant coses, perquè al final la finalitat que volem és compartir un coneixement, no? I, en fi, que sigui útil per tots, perquè al final hem de millorar la nostra vida, el nostre entorn i nosaltres mateixos. O sigui que això és la finalitat que té tant la Cristina fent Feng Shui com Consciència, com tot aquest projecte de presa de consciència i eines, doncs, per això, per estar millor. D'acord? Fas unes activitats molt, molt enriquidores. Allà, Consciència, és que és un espai molt especial. Jo faig propaganda de tu i de tot el que fem allà, perquè no només, saps, jo faig els meus tallers, però ve gent molt potent i els tallers que tu també dones. O sigui, és un espai increïble en el que es fan moltes coses i un espai per desconnectar. O sigui que jo convido a tothom a sortir de la ciutat i anar cap a Olius. Sí, senyor. A casa, sisplau. Que està a una hora de Barcelona, no hi ha més. També. És una bona excusa per sortir de la ciutat, com dius, per venir a desconnectar una mica i per respirar aire una mica més pur, també, i per passar un matí. És un altre moment de fer. Bueno, Cristina, ho deixem aquí. Gràcies a tota la gent
que ens doneu les gràcies també per haver estat aquí i, en fi, mitja horeta doncs, ho hem fet així curtet i ràpid i així no atabalem massa tampoc. Exacte. Gràcies, Cristina, i ens veiem diumenge amb tu, d'acord? Ens veiem diumenge. Una I abraçada. la resta, gràcies a tothom. Fins la propera. Gràcies. Adéu. Fins la propera. Adéu.